Hola, som la Rosa i l'Abel. Us presentem el quadern Lectofàcil 1, en aquest cas, en lletra d'impremta. L'objectiu de Lectofàcil 1 és realitzar el pla lector a l'aula, treballar amb exercicis i lectures en llengua catalana per primer de primària, sabent en tot moment el grau d'assoliment de cada alumne. Al quadern Lectofàcil l'alumne treballa en paper de manera gradual. A més, el quadern Lectofàcil gaudeix d'una sèrie de recursos digitals per tota l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn privatiu amb un codi individual. Us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Accedim al llibre digital i el primer recurs que hi trobem és el quadern digitalitzat, així com el seu solucionari. El segon recurs és exclusiu per docència. Estem parlant del quadre competencial i dels indicadors operatius. Ara us fem un petit resum dels recursos. Per fer treballs d'aula, a la pissarra digital hi trobareu el quadern pàgina per pàgina digitalitzat, així com el seu solucionari. El següent recurs és exclusiu per docència. Estem parlant del quadre competencial, un PDF editable que el podeu tenir a dintre del vostre entorn o el podeu imprimir i d'aquesta manera podeu tenir els alumnes guardats ja sigui en el vostre entorn o en paper. L'altre recurs, també exclusiu per docència, és els indicadors operatius. Entenem que estem davant d'un quadern de 48 pàgines de comprensió lectora, però l'editorial ha volgut, unitat per unitat, presentar-vos uns indicadors operatius per facilitar l'avaluació dels alumnats. Creiem que Lectofàcil és una molt bona eina per treballar la comprensió lectora catalana de manera individual, evolutiva, en paper i de manera gradual a la pissarra digital. Moltes gràcies. Gràcies.